Als Estats Units pots comprar un paquet de xiclets per $1 o $2, però la neteja de xiclets de les voreres i carrers costa a les ciutats centenars de milers de dòlars a l'any, un peatge amagat que paga la comunitat. De fet, quasi tot el que consumim té costos amagats associats, especialment la carn, làctics i ous, que són prop d'una quarta part de la dieta americana. Per començar, el cost de cria i manteniment dels animals, al qual els governs ajuden oferint assegurances, aigua barata, préstecs a baix interès i preus molt reduïts per pasturar en terreny públic. Si el cost d'aquests subsidis estès a la factura setmanal de la compra, en comptes d'amagar-se darrere dels impostos, de mitjana una família de 4 hauria d'afegir uns $10. Després hi ha els problemes de salut associats a produir i consumir els animals. Per com els criem, afavorim malalties resistents als antibiòtics, que després ens fan mal. I les quantitats que en consumim, més d'11 quilos de carn, 20 litres de llet, 2 dotzenes d'ous i mig quilo de greixos per família per setmana, contribueixen a malalties cròniques com atacs i malalties del cor, diabetis o alguns càncers. Si els costos mèdics i sous perduts per aquestes malalties s'incloguessin a la factura setmanal, afegirien uns altres $25. A més, hi ha el cost potencialment desastrós de fer malbé el planeta que ens alimenta. Només una desena part de l'aliment del bestiar es converteix en menjar per nosaltres. La resta l'utilitzen per viure i créixer i, mentrestant, contaminant l'aigua amb la seva caca o l'aire amb el metà que respiren i excreten. Per mantenir els 9 bilions d'animals que ens mengem cada any, hem de mantenir unes 3 vegades més conreus que si només mengéssim plantes. Tota aquesta feina emet molts gasos d'efecte hivernacle, posa químics verinosos i nutrients concentrats al terra, aire i fonts d'aigua i desgasta bilions de tones de terreny fèrtil cada any. Pagar per tot això directament podria arribar a pujar uns $240 la factura de la família. Òbviament, les famílies americanes no paguen aquests $475 juntament amb cada compra setmanal, perquè com a societat han decidit que es pagués a través d'altres maneres. El cas és que entendre el cost real de tots aquests aliments ens pot portar a consumir-ne menys, perquè $275 per setmana pot fer que fins i tot una hamburguesa de formatge i bacon faci de mal empassar. M'agrada, em subscric, comparteixo.